Josep Maria de Sagarra. Quan ve Nadal, la cançó del miracle, amb el pessebre de molts llavors, ens fa pensar en unes ganes molt vives. Ens fa pensar en un desig de debò, de donar coses al noi de la mare, coses que vinguin de dintre del cor, perquè si és llum i misteri que espanta, perquè si aguanta la bola del món, té la carn nua ajaguda a la palla i té les galtes mullades de plor. I vol sentir-nos molt més a la vora, ben acostat al voltant dels pastors, i vol sentir a la pell les nostres ànimes com l'alè de la mula i el bou.